sobre todo el nuestro. La verdad que nada, que muy contenta en cuanto a la calidad humana que hay en el cole y los profesores y todo, ¿no? Muy contenta. En ningún momento te ponen pegas para hacer alguna pregunta, es más, incluso ellos vienen o te comentan o te dicen, en fin, algo que no se ve en todos los sitios y que es de agradecer, la verdad. I tu què recordes millor d'ací? Pues mira, jo guardo molt bon record del bon ambient, el carinyo que es cuidaven els xiquets. Tenies mestres d'anglès, coses així, ¿no? De això res. No sé, organizábamos cosas que me parecían muy interesantes, me lo pasaba muy bien porque ya era una cosa diferente que no era estar todo el día en clase. De calefacció, res, Quan feia fred, ho fàvem i andando. El treball cooperatiu en totes les aules és necessari. Hem de buscar en ells que aprenguin a ajudar-se uns a altres i a solventar problemes entre tots. Una interdependència positiva, és a dir, que tots busquen la millora del grup sencer. No perquè destaqui un o l'altre, sinó perquè tot el grup puga millorar, i és algo per lo que crec que hem d'apostar. Jo crec que així en el col·legi m'han ensenyat molt bé a treballar i això és el que compta per a després. Així al centre la creativitat és una obsessió. Entre tú y yo, este colegio creo que si algo nos caracteriza es que el gusto por la música, ¿no? La verdad es que sí, yo creo que gran parte de esto tienen la culpa los profesores de música. Els xiquets entren així en 3 anys i se n'ensengen i veus si se progrés, com se van fent com a persones, com ixen d'ací d'esta escola en una marqueta i te reconforta, te sents realitzant aquest moment de dir és que s'he format. Aquí lo bueno que tiene este colegio es la familiaridad que tiene, ¿no? De cómo desde tan pequeñitos te conocen tanto todos los profesores, estés en el curso que estés y no sé, es algo que es bonito de recordar y de aprender. Així és on he après, on m'han educat, però també on he trobat els meus amics i on he crescut. La veritat, el col·legi és una part de mí. En algunas ocasiones, solo de pensar que aquí me pudiera fallar el trabajo a mí o a mi marido y tener que irme y tener que volver a empezar en otro sitio, solo de pensar que tuviera que sacar a la nena del cole, pues me hace normal. L'origen del col·legi és el que és, l'ideari del col·legi és el que és, i podem canviar en la forma, la metodologia, en moltes coses, però el que és la raïl del col·legi, jo penso que és la que és, té que ser la que és i que estem molt contents que sigui així. Els professors es preocupen per mi i volen que jo estiga bé i tinga un bon futur. Y muchas veces de los profesores que tú menos te han aportado, ¿no? Que dices, es que este profesor me tiene manía, luego te das cuenta de que es un profesor de que realmente quería que te sacaras el curso y que quería que estuvieras bien. Subió una mona a un nogal y cogiendo una nuez verde, en la cáscara la muerde, con que le supo muy mal. Arrojóla al animal y se quedó sin comer. Así suele suceder a quien su empresa abandona, porque haya como la mona al principio que vencer. Samaniego. Ja ho diem enguany, col·le i família. Un projecte en comú.